Dades de l'Institut Nacional d'Estadística i del portal web Fotocasa diuen que la venda d'habitatges creix, tot i així el nombre de contractes de lloguer continua sent molt més superior als de compra. Els expliquem com funciona la cooperativa Cipo de Sabadell. És un centre especial de treball ocupacional creat per un grup de pares i mares de joves amb discapacitat intel·lectual. Coneixem el joc de taula que fa poc temps que ha arribat a les aules. Es tracta del Kit Nellis, un joc on els nens aprenen a llegir i escriure. Sant Cugat, ciutat amiga del circ, acull programacions estables d'aquesta disciplina en els seus escenaris. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de la venda d'habitatges que sembla que comença a veure la llum. Així confirmen dades de l'Institut Nacional d'Estadística i del portal web Fotocasa.es. Gran part de les immobiliàries han notat un augment creixent en l'interès de la població per la compra de pisos. Tot i així, el nombre de contractes de lloguer continua sent molt més superior als de compra. El sector immobiliari comença a notar una reactivació en la compra-venda de pisos. Segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística, interpretades pel portal web Fotocasa.es, durant el mes de març han augmentat un 23% respecte a l'any passat. Aquesta és la primera dada positiva dels últims 10 mesos i és la pujada més important registrada des de l'agost de 2010. A Catalunya, aquest augment ha estat gairebé el doble que a la mitjana de l'Estat i la compra-venda d'habitatges ha pujat un 43% al març d'enguany respecte al mateix mes de 2013. Dades també molt positives a la demarcació de Tarragona, amb més de 500 operacions que suposen un increment d'un 37%. Hi ha més predisposició amb interessar-se en el tema immobiliari, amb la possibilitat de comprar. Estem notant més persones que contacten amb nosaltres. També estem notant, i això ja fan una colla de mesos, tampoc masses, una qüestió una miqueta més significativa, i és que petits inversors, persones del carrer, que tenen 40, 50, 60, 80 mil euros i que ho dipositaven al banc, però els bancs estan donant un nivell de rentabilitat d'aquest capital irrisori, i doncs s'estan donant compte que difícilment se poden equivocar massa si inverteixen aquells diners en comprar algun immoble. Des de principis d'any hem notat que hi ha molta més demanda de venda, la gent està molt més interessada en comprar i bueno, doncs, hem notat doncs, una millora, perquè portàvem molt de temps doncs, anant treballant els lloguers i amb comptagotes anàvem fent ventes. I ara doncs, estem una miqueta més animats, perquè doncs, bueno, la gent doncs, torna a preguntar i bueno, doncs, hem tancat una sèrie d'operacions que estem doncs, bastant animats i creiem que doncs, seguirem aquesta línia. A dia d'avui s'estan aconseguint hipoteques amb parelles joves, es comencen a animar, i crec que dintre de cap es comencen a veure una miqueta d'incentius i manera de poder desenvolupar una miqueta el que és tot el tema de l'habitatge a nivell social. No? Que fins ara el tema de les ventes era més escàs i ara es comença a desenvolupar pues, una miqueta d'avantatges i facilitats a l'hora de poder adquirir un habitatge. Tal com afirmen els propietaris de diverses immobiliàries de Reus, aquestes agències corroboren aquestes dades i han observat un interès creixent de la població per la compra durant els primers mesos de l'any, tot i que actualment segueixen treballant majoritàriament en accions de lloguer. L'últim any i mig, dos anys, ha pujat 4 punts el nombre de famílies que viuen de lloguer. Al començament de la crisi, crec recordar, no sé si estàvem al 12-13%. Ara ja estem en el 19%, i una família de cada 5 ja viu de lloguer. A més de l'augment del lloguer els darrers temps, cal apuntar que la mitjana de durada dels contractes d'aquest tipus és de 2 anys, fet que afavoreix el moviment en aquest mercat. Pel que fa als preus, les opinions divergeixen. Mentre alguns gerents immobiliaris creuen que han tocat fons, d'altres són del parer que els preus encara podrien baixar fins un 8 o un 10% més. Els preus, poc o molt, tenen tendència a continuar tirant alguna cosa a la baixa perquè la situació econòmica ho diu. Sí que és cert que hi ha algun macroindicador que sembla que ens pot indicar que ha millorat,
d'economia, però a nivell de la gent de carrer doncs encara no es nota. Hem notat que els preus s'han estancat una miqueta i ja no hi ha aquelles davallades que han hagut doncs anys, mesos i anys enrere. Nosaltres creiem que ja estan, doncs, els preus ja estan en un... que ja diria que ja hem tocat fons. Estem als preus de l'any, més o menys, de l'any 2000. El preu del lloguer a la demarcació de Tarragona s'ha mantingut força estable, amb un descens mensual del 0,3% al primer trimestre de l'any, unes dades similars a les dels preus dels habitatges de segona mà. Aquesta estabilitat dels preus i l'augment de la compra-venda són indicis de la reactivació del mercat immobiliari, que ja es nota de manera tímida. En aquesta línia, les dades del primer trimestre de l'any són també esperançadores al territori català, amb un augment de compravendes del 19,3% respecte al trimestre anterior. Els expliquem avui com funciona la cooperativa Cipó de Sabadell. Es tracta d'un centre especial de treball i ocupacional que va néixer el 1968 gràcies a un grup de pares i mares de joves amb discapacitat intel·lectual. L'any 1968, un grup de pares i mares de joves amb discapacitat intel·lectual de Sabadell van posar en marxa la cooperativa Cipó. Ho van plantejar com una alternativa normalitzada a l'acabament de l'etapa escolar i van organitzar un taller perquè poguessin tenir accés al món laboral. En aquell moment van ser 16 els usuaris, avui en dia en són gairebé 200. Els pares l'únic que han de fer en aquest cas és entrar a formar part d'aquesta cooperativa, que és Cipó, que actualment, abans no, però ara actualment, doncs amb la situació actual, doncs, bueno, doncs han de pagar una quota mensual, que és ara amb la situació que estem de fa un parell d'anys. L'únic que sí que, bueno, per part de l'administració també hi ha una part d'ajuts econòmics que, bueno, que els han de sol·licitar prèviament cada família en l'administració de la Generalitat. Tenim llista d'espera, tenim el que passa que ara en aquest moment doncs, bueno, no poden entrar nous usuaris pel tema de que ara mateix el que és l'administració, la Generalitat, doncs, bueno, tampoc amb la situació de crisi que estem, doncs, bueno, doncs, no ens pot subvencionar més gent, per tant nosaltres no podem posar més usuaris a dintre del nostre centre. Els usuaris que no poden treballar estan al centre ocupacional, on s'atenen les seves necessitats i la línia d'activitat és més bàsica. Per aconseguir el seu desenvolupament personal, els monitors treballen el seu benestar físic i emocional, així com les seves habilitats socials i manipulatives. Tienes que buscar su punto de interés para que sea participativo, porque sí que les cuesta mucho esa iniciativa, les cuesta. Entonces tienes que hacer hincapié en la motivación. Y bueno, la autodeterminación, que ellos puedan elegir dentro de los horarios y dentro de lo establecido, que puedan elegir qué es lo que quieren hacer, qué es lo que más les gusta. También les cuesta mucho elegir. Y bueno, es, digamos, eso y la convivencia entre ellos, porque todo se hace en grupo y bueno, se tienen que aprender a tolerar y todo eso. El aprendizaje es lento, siempre que hay alguna cosa nueva tienes que hacerlo paso a paso. Esto es lo que más cuesta, digamos, si viene algo nuevo tienes que hacerlo progresivamente, en evolución, pero poco a poco y a términos más amplios se llega a hacer un aprendizaje. Es lo que más cuesta, pero lo hacen. Lo que trabajan aquí sobre todo es manipulativo, todo lo que sea su praxia, su motricidad fina, todo esto de mantener sus capacidades funcionales le van a ayudar a la hora de conseguir un trabajo fuera, si fuera el caso. Nunca puedes tirar la toalla, tienes que tener paciencia, tienes que mirar esos puntos de respuesta que detectas que hay aprendizaje y es bonito, porque ellos cada vez son más autónomos y eso ayuda, eso te reconforta. Al fin y al cabo, lo que más valoramos es que consiga su autonomía. Paral·lelament, el Centre Especial de Treball organitza una línia productiva amb serveis generals de bugaderia, manipulats, recollida d'olis i de mobles vells. També compten amb una àrea de jardineria. Normalment, Cipó el que organitza són uns cursos de formació per operaris de jardineria, ja especialitzats en personal amb discapacitat. Llavors, d'aquesta borsa que tenim de treball, doncs, anem introduint les necessitats que ens corresponguin. Té una complexitat extra, no? O sigui, la feina, l'exigència del client és sempre la mateixa. El que passa amb totes les empreses, el que passa que nosaltres tenim aquest grau doncs, d'exigència, de que bueno, tenim un personal que és una mica complex en la manera de gestionar la feina. Sempre el monitor doncs, està també supervisant les tasques a realitzar. Treballar a l'aire lliure, això ja és una afegita extra a desenvolupar-se molt millor, que estar tancats en un espai. I la interacció, com que estàs constantment interactuant amb ciutadans
que hi ha en els diversos parcs o jardins que mantenim, doncs això ja els agrada. Vull dir, és un plus extra de motivació, fins i tot per la cara a la qualitat del seu treball. Una setantena de persones, entre monitors i personal d'administració, fan possible la tasca a les instal·lacions centrals de SIPO, al carrer Himàlaia de Sabadell, i a les tres llars residències de què disposen. Conscients dels efectes de la crisi econòmica, també en els centres especials de treball, SIPO intenta incrementar la seva activitat per dotar-se de recursos propis. Alhora, treballa en xarxa amb altres entitats i empreses del sector. La satisfacció és de saber que estàs treballant per ells, de saber que tota la feina que tu fas, tota la feina que jo faig, que jo és una petita part de la feina, que hi ha un equip de gent, un equip professional de gent, que treballen molt el dia a dia, vull dir, entre tots, tota la feina que fem és perquè ells el dia de demà doncs d'alguna manera doncs, bueno, puguin tirar endavant la seva vida personal i professional i ajudar-los a créixer com a persones. Ara marxem a Terrassa i concretament a l'escola Nostra Llar per conèixer el joc de taula que fa temps que ha arribat a les aules. Es tracta del Kit Nellis, un joc on els nens aprenen a llegir i escriure. Els alumnes de primer de primària de l'escola Nostra Llar juguen al Kit Nellis, un nou joc de taula que fa pocs mesos que ha arribat a les aules. Amb ell, els nens aprenen a llegir i escriure. Primer, han de llegir les frases que apareixen a les fitxes del joc amb lletra d'impremta o lligada. Algunes d'elles són ocorrents i esbojarrades. Després, han de decidir si és veritat o mentida i escriure-les en un bloc. L'objectiu és que aprenguin mentre es diverteixen. El Kit Nellis està a la venda des del passat Nadal, però fa 20 anys que el va crear el pedagog Carles Rodrigo, professor de l'Escola Sagrada Família també a Sabadell. Jo era mestre de primer de primària i vaig crear aquest joc perquè els nens, doncs, a l'hora d'aprendre a llegir i escriure, ho poguessin fer d'una manera més o menys divertida. Llavors doncs, vaig fer manualment doncs, el joc amb unes cartolines, amb unes plantilles, i els nens havien doncs, de llegir, comprendre les frases i escriure-les. Hi ha unes frases les quals els nens han de llegir, han de comprendre la frase. En el moment que comprenen la frase se la imaginen, s'imaginen aquella situació, i llavors l'han d'escriure. Estem treballant la lectoescriptura, tots els processos de lectoescriptura, lectura, comprensió i escriptura, però a més disfruten i s'ho passen bé. Per a aquests alumnes que a vegades tenen més dificultats, ells sols, davant d'una frase, podrien no tenir prou recursos per tirar endavant. Llavors el fet de fer-ho per parelles, que un company els ajuda a llegir o els llegeix la frase, els dona aquesta seguretat, i el joc doncs, per ells és divertit, malgrat a vegades a nivell de lectoescriptura no estan tan avançats com els altres, poden també jugar al joc. Llavors els més avançats poden triar si fer-ho amb lletra lligada o bé amb lletra d'impremta. Què passa al nen quan llegeix? A part de llegir, s'ho està passant bé, que aquí és una mica la gràcia, que moltes vegades algunes d'aquestes activitats de lectura són molt mecàniques, no tenen una mica aquest gir, i els alumnes no hi troben cap motivació. Llavors, aquest joc va perfecte perquè han de descobrir una mica aquestes frases que jo dic boges. Un cop les han llegit, han de decidir doncs, si el que diu la frase és veritat o mentida. La mare guarda la roba a la nevera. Mentida. Mentida. L'ordinador corre per al plat. Què és això? Corre per al plat. Per exemple, una frase és la meva tieta vola pel cel, no? En el moment que comprèn aquella frase, s'imagina la seva tieta volant pel cel i clar, diu, això no pot ser, li fa gràcia, per tant no li costa tornar-la a escriure i té ganes d'agafar-ne una altra, a veure quina enganyifa hi ha allà, a veure si la descobreix o no la descobreix. Els encarregats de portar el joc a les botigues han estat els de Sabadell Shop, que li han vist les oportunitats comercials. El que hem fet, bàsicament, ha sigut agafar doncs, l'experiència i la idea del Carles, que portava un joc contrastat i amb una experiència de molts anys i exitós i que funciona a les aules, amb portar-lo al mercat, agafant un equip de disseny d'aquí Sabadell, un equip de disseny molt bo, que li ha donat una forma comercial per poder fer un producte que es pogués vendre arreu i que tingués la mateixa funcionalitat i assolís el mateix èxit. Les vaques fan llet molt bona. I això què és, veritat o mentida? Veritat. Sant Jordi va matar el drac.
això què és? Veritat? M'agrada aquest joc perquè a vegades hi ha frases que fan gràcia. Com quines? Hi ha alguna frase que te'n recordis? La meva secretària treballa a la banyera. Jo crec que el joc té cabuda a l'educació i que a vegades és la manera d'enganxar els nens. Aquesta part lúdica no pot quedar fora de l'aula perquè els nens juguen. I jugant és com descobreixen el món. Les primeres coses que descobreixen ells són jugant i això no ho podem oblidar. I a vegades la manera de presentar una activitat, només que ho facis de manera més lúdica, i els enganxa i els motiva per seguir endavant. El joc té una base psicopedagògica de motivació intrínseca, no? La motivació no ve de fora, que seria l'extrínseca, sinó que és la pròpia motivació del nen que diu jo vull saber què diu aquesta frase, per tant, el llegeixo, intento entendre-la i quan heu aconseguit em sento satisfet. I això em motiva a voler agafar una altra frase, tornar a llegir, etc, etc. Quinnelis està produït íntegrament entre Sabadell i Terrassa i compta amb la col·laboració d'empreses del tercer sector com l'associació Pro Laboral Xalest. I per acabar avui parlem del circ. El compromís de Sant Cugat amb el món del circ és una aposta que va més enllà dels espectacles dedicats al públic infantil. Sant Cugat, ciutat amiga del circ, acull programacions estables d'aquesta disciplina en els seus escenaris, però també és casa de diverses companyies i artistes que veuen el circ com un espai d'experiment i creació que s'allunya de la tradicional rialla i els pallassos. Sant Cugat és ciutat amiga del circ des de l'any 2008. La ciutat va decidir sumar-se a aquesta xarxa per fomentar les activitats de circ, estimular el talent i la creativitat i garantir la producció i l'exhibició d'espectacles de circ. La majoria de les representacions circenses que s'han fet al municipi han estat adreçades al públic infantil, però segons asseguren els artistes santcugatencs, els muntatges van més enllà. I és que el circ és un espectacle que no entén d'edats perquè és capaç de fer viatjar qualsevol espectador a mons màgics. Per mi el circ és la il·lusió de fer riure els altres. És com la pintura, la música, és un modo de... d'expression. Illusion, viatge, público, création, divertir-se, és una aventura. Per mi el circ seria una comunió de disciplines, d'arts escèniques, teatre, dansa, tècnica, artística, no? Són un conjunt de coses que fan un tot. Mi modo de vida, y también supongo que una manera de entenderla, ¿no? Es lo que me sustenta a todos los niveles un poquito, aparte de los amigos, la familia. Bueno, ara està complicat aquí a tota la península, però aquí a Catalunya també està difícil, està molt difícil, per la manca de circuit, per la manca d'oportunitat, perquè nosaltres al circ hi ha que tindre en compte que sempre som gent que som alternativa, d'alguna manera. No estem integrats a la societat, al circ. Jo crec que és difícil ser ara una mica més perquè tota la situació de la cultura aquí és una mica desastrosa. Llavors, el circ és part d'això. És difícil perquè encara segueix sent per mi una subcultura, no? que neix dels cabarets de barri i així, però comença a haver-hi bastants festivals de circ i ajuntaments i entitats doncs, que estan... posades a fer propaganda i a promoure el circ. Las subvenciones son un arma de doble filo. Entonces supongo que siempre está bien tener ese dinero, pero el circo también ha funcionado de una manera bastante independiente de todo este flujo de protección institucional y eso ha conformado su identidad. Estic d'acord en que ajudin una mica a muntar els espectacles sempre que es puguin tornar aquestes ajudes. Però les ajudes tindrien que estar bàsicament enfocades als circuits, a l'accés a la gent. I al circ, i llavors fas pagar entrada o passes el barret o... No crec tampoc en un circ subvencionat. Parlo per a nosaltres, perquè som tres, és una equip petita. Algun ajut tenim, però hi ha gent que munta un gran espectacle i sí que tenen subvenció. Però jo crec molt
en actuar. En Francia hay una, se contempla el circo dentro del sistema social y laboral, pues se le considera. Ells han tingut molta més evolució, hi ha molta més formació i molta més possibilitat de trobar feina i de poder actuar. Hay una presencia mayor de espectáculos, entonces la gente, pues supongo que ve que se puede vivir de esa manera o que se puede vivir así, ¿no? Y entonces yo creo que sí, eso contamina un poco a la gente. Fer circ sí, per dedicar-s'hi ja no t'ho sabria dir tant, ¿no? Sí que cada vegada s'obren més cursos de circ per adults i per joves, per nens, però d'aquí a que passi de ser un hobby a una feina. Circ en una paraula... Amor. Un somni. Per mi, passió. Vida. Somni. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies i fins la setmana vinent.